Si ens hi fixem bé, el terra de la Rambla està ple de petites taques negres. Són les restes dels xiclets que ciutadans i turistes tiren a terra. N'hi ha unes 10 per metre quadrat i als llocs més transitats, com a les sortides i entrades del metro, n'hi pot haver fins a 15. Periòdicament, un equip de neteja actua per treure les taques del paviment amb una màquina especial. Ja no és treure fulles, treure brutícia, sinó és donar un salt de qualitat. De fet, el treball és llançar aigua a pressió calenta, de tal manera que aquest xiclet enganxat pugui saltar. Cada dia es netegen entre 3 i 4 metres quadrats de vorera. Es tracta d'una feina molt específica i lenta, i l'equip de neteja centra la seva activitat entre 7:45 i les 10 del matí, per no obstaculitzar el pas als milers de persones que passen per aquest carrer tan transitat. Té un rendiment molt baix, és una feina molt lenta, i això té la conseqüència de que també és cara. Per cada xiclet tret, té un cost de 25 cèntims. Es dona, per tant, la paradoxa o el fet de que és més car treure un xiclet de terra que comprar-lo a la botiga. Aquest equip el podem trobar a la Rambla i als carrers més cèntrics de la ciutat durant els matins de tardor i d'hivern. Però la feina als barris no s'atura durant l'any, ja que hi ha 19 equips com aquest que netegen els punts més bruts dels districtes. Quan netegem, veiem, ostres, això estava brut. I per tant, aquest fet de netejar també dona aquesta consciència al ciutadà, com tu dius, de dir, ostres, val la pena no tirar el xiclet, val la pena netejar, perquè mira, com ho podríem tenir si no ho tiréssim.